El primer que farem serà anar a Google i escriure Nodes CREDB. Agafarem l'enllaç CREDB, Creonce Barcelona, Agora XTEC. I amb això entrarem a la pàgina dels serveis educatius del CREDB, Creonce Barcelona. En aquesta pàgina trobarem informació del centre, per professionals, per famílies i per alumnes. En el nostre cas anirem a professionals, recursos didàctics i en aquesta pàgina, a la columna de l'esquerra, trobarem els recursos didàctics disponibles, una guia per a mestres i el símbol del CREDB Creonce Barcelona. En el símbol trobareu enllaços a diferents jocs educatius, els contes, entrenament visual i jocs accessibles per a educació infantil i les diferents etapes educatives. Simplement heu de fer clic en l'apartat que vosaltres desitgeu i en allà hi trobareu els diferents enllaços.